El virus FIFA passa una vegada més pel nou estadi i deixa l'equip sense porter ni lateral dret titulars. Ara bé, aquest cop el virus FIFA és del tot incomprensible. Els compromisos oficials de les seleccions de Macedònia i Geòrgia s'han acabat, però tant Kakabadze com Dimitrievski hauran de disputar un amistós davant Xipre i Noruega divendres i dissabte, respectivament. Així, el Geòrgia, Xipre i Macedònia i Noruega sense punts en joc limitaran l'11 del Nàstic diumenge al nou estadi davant l'Oviedo. Barragán ocuparà la porteria.